I avui, com cada 15 dies, és moment de parlar amb el Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. I avui ho farem amb el doctor Josep Giné i Gomà, doctor en Medicina i Cirurgia i traumatòleg. Amb ell parlarem sobre un dels pares, com dèiem, de la microbiologia i un dels científics més importants de la història, el doctor Jaume Ferran i Clua. Benvingut a Carrer Major. Gràcies. Bona tarda. Sabem que, amb motiu de la creació de l'anuari COM 2021, vostè va ser l'encarregat de l'Espai Memòria Històrica i va preparar un extens article per tal de donar a conèixer la figura d'aquest científic tan rellevant i alhora tan desconegut del nostre país. Què ens ressaltaria del doctor Jaume Ferran i Clua? Començar a parlar de Jaume Ferran és començar i no acabar, perquè això és etern. Realment, jo he fet de metge tota la meva vida, ara estic jubilat, i coneixia que en Jaume Ferran era un català que havia descobert el vaccí del còlera, però en quan m'he posat a rebuscar la bibliografia m'he trobat amb tonelades d'informació, perquè aquest va ser un home especialment llest i especialment transcendent, que a més de fabricar el primer vaccí que es va sobre bacteris que es va injectar en persones humanes a tot el món va ser ell. Però és que no només va ser el vaccí del còlera, sinó infinitat de vaccins, i va dirigir un laboratori a Barcelona, el Laboratori Municipal de Barcelona de Bacteriologia, que li van crear per ell. Va tenir en contra en Santiago Ramón y Cajal, el nostre Premi Nobel aragonès, però és que a més és un home que, en quan obres una mica de la bibliografia, trobes que va dedicar-se, va conèixer amb un pintor que es deia Jimeno i va començar a sortir a fer pintures i amb una traça tremenda era un pintor. Però és que, a més, va fer amistat amb un químic que es deia Innocent Paulí i amb ell va aprendre fotografia i amb això va aprendre a fer fotomicrografia mèdica. Mm-hmm. Després, i aquí va decidir començar a investigar en bacteriologia. Però és que a 1980 va conèixer amb un enginyer geòleg que li va regalar un microscopi, en José Joaquín Landerer, i a partir d'aquí un metge de poble de Tortosa es va posar a investigar i va descobrir infinitat de coses. Tan important era i amic alhora de Louis Pasteur, que l'investigador sobre vaccins de París, que era 30 anys més jove que ell, que el Pasteur li va robar la primícia de la vacuna del còlera, descrivint-la com si l'hagués descobert ell. I aquests fets estan documentats arreu. Un espectacle, aquest home. Però a mi m'agradaria anar, si vol, una miqueta com esmicolant, no?, aquesta figura, perquè gairebé que hem explicat moltes coses, però per entendre potser la transcendència i la importància de la figura d'aquest metge, que com dèiem, és tan desconegut, si vostè que ha sigut metge tota la vida pràcticament no el coneixia, imaginem la resta de la població que no ho hem estudiat, no? Aquest senyor, com dèiem, va néixer l'1 de febrer de fa 172 anys, del 1851, com dèiem, a Corbera d'Ebre, a la Terra d'Alta. Ah. I a la Terra Alta. I el seu pare també era metge, però. Fill del metge de Corbera, sí. Uh-huh. I d'aquí, o sigui, una persona de poble, no? Quin és el salt que fa? Perquè, clar, aquest home doncs, se'n va anar a Barcelona i després també va tenir molta sort, molta trajectòria. Com va ser? Com va anar del poble doncs a Europa i al món? Del poble se'n va anar a fer de metge a Pla del Penedès uns mesos, després d'estudiar a Barcelona. I després ja va anar a Tortosa i va estar exercint a Tortosa doncs tota una colla d'anys, des del 74 fins al 87. I allí va conèixer aquesta sèrie de gent que hem descrit i va decidir dedicar-se a la bacteriologia amb un microscopi i era un home amb una imaginació tremenda que va començar a fer descobriments. Dos anys després que Graham Bell fes el seu article sobre,
sobre la telefonia, ell va fabricar amb coses de casa un comunicador que es podia parlar des de Tortosa a Tarragona. I llavors aquest home va fer el salt espectacular quan hi va haver una epidèmia del còlera a Tolosa i sí, va anar, el va enviar l'Acadèmia de Medicina, el va enviar allí amb la seva vacuna i va salvar allí moltíssimes vides, tot i que la vida d'un investigador, ho coneixem prou bé, està plena de gelosies i de problemes que algunes coses van fer que sortissin bé i altres no es van complir per problemes de conflictes amb companys i amb polítics. Aquest home tenia per aquella època un inconvenient, que no era catalanista. I això, amb el moviment polític que hi havia en aquell moment, doncs anava en contra del pensar de la gent, no? I llavors això li va restar oportunitats per poder-se promocionar. Ara, com a comunicador era molt especial, però tan especial era aquest home que va inventar aquest sistema, com hem dit, d'inocular bacteris atenuats, començant a posar-se'ls ell, després els posava el fill, després els posava l'esposa, després els posava els col·laboradors. I, a banda, després de llegir molt i molt sobre ell, he tret la conclusió que devia tenir molt mal gènit o molt mala sombra, cada un que s'ho entengui com vulgui. Perquè el Santiago Ramón y Cajal era un personatge molt important de l'època, Ramon Turró, un altre important, i li van prendre al laboratori municipal de Barcelona per enveja i per prendre-li el lloc. Però i això el va posar en contra de la majoria de molts científics. Aquest home era molt estimat al poble. La gent li ha dedicat carrers, estàtues i coses, però la memòria històrica doncs, no s'ha conservat i s'ha anat diluint. De fet, la llista de vaccins amb els que va treballar és molt llarga. N'hi ha com a 20. I a més, va muntar unes empreses privades en les que algú parlava de que a l'empresa municipal de Barcelona feia anàlisis de laboratori que li corresponien a l'empresa privada i amb això van fer acusacions. I bé, la veritat és que devia ser un personatge espectacularment llest, sagaç i que... Jo li volia preguntar pel paper de les epidèmies, perquè ara que tenim tant a flor de pell, tant en la memòria recent, el que és una epidèmia, no? Perquè a vegades ho llegim, no? Com ara en el segle XIX, el 1884 va haver-hi una epidèmia de còlera, no? Doncs com deia, a la ciutat de Marsella i de Toló. Sí. I clar, això ens quedava molt lluny abans, però ara tenim més clar el que significa i viure una epidèmia. Doncs valguin les distàncies, gràcies a aquestes epidèmies aquest metge va fer un gran salt per la història de la medicina, perquè és així com realment es van fer salts qualitatius, no? Exacte. La història és això. I la gent molt especial és la que es dedica a investigar procediments per salvar aquestes grans catàstrofes que han existit tota la vida, per altra banda, perquè la manera de defendre's la humanitat quan hi ha molta població és eliminant-lo amb epidèmies. Però bé, el problema està en que els vaccins, que realment el vaccí del sarampió va salvar 23 milions de vides entre el 2000 i el 2018, perquè també l'OMS indica que hi ha 20 milions de lactants al món sense accés a les vacunes, però avui la immunització amb vacunes evita de 2 a 3 milions de morts a l'any. Però, malgrat això, abans i ara, encara hi ha gent que són contraris a la vacunació. És una cosa que no s'entén gaire. No s'entén gaire o entre gaire i gens, perquè és que no té sentit. I avui que estem amb els grans volums de dades, amb la Big Data, etc., això no té altra lectura de que la investigació tira endavant, és una tasca
de gent privilegiada i espectacular, i aquest home va ser de lo millor. Però tant és així com pocs anys després de que, Ferran descrivís els seus mètodes, dos persones més, von Behring i Max Tyler, a Sud-àfrica, van rebre el Premi Nobel de Medicina. El Ferran Nostre no li van donar, encara no existia el Premi Nobel de Medicina, va ser posterior, però malgrat tot no li van donar més que un premi a Madrid per un treball que va publicar sobre les epidèmies. Parlava de les epidèmies perquè en aquella primera, doncs, que comentàvem de França, doncs, va haver d'experimentar amb conills, però després a València, no, que també hi havia hagut l'altra epidèmia de còlera, doncs ja va experimentar amb humans. I com bé ha dit vostè, bueno, i de fet diu que 130.000 persones que no estaven vacunades, no, doncs van morir. Per exacte. Tant, sí, sí. El que dèiem d'aquest salt, d'aquest avenç de la ciència. Exacte. I aquest atreviment, no? Perquè s'ha de ser valent. No sé, vostè com ho veu també com a professional, com a metge, el fet de quan obres un camp que encara no s'ha transitat, atrevir-se a injectar-se ell, no? I també aquells qui més estima. Vull dir que això és un salt per tots, però que algú ha de fer el primer pas. Sí, és una cosa d'aquelles que no s'entenen massa, perquè en l'actualitat, si alguna persona fes això, se'l consideraria un delicte. I en aquella època, doncs, la regulació dels delictes era diferent i aquest home estava molt convençut del que feia i ho va tirar endavant i va trencar la cuirassa d'aquesta malaltia, no? I d'aquestes i de moltes altres. Bueno, és un avenç que avui no fora possible amb aquest ritme. Hi ha altres coses, hi ha moltes altres coses, hi ha moltes més possibilitats d'accedir a la ciència. Però bueno, aquest home era un espectacle de persona, vull dir, una cosa increïble. D'aquell vaccí que ell va crear, ha evolucionat molt més? O sigui, la vacuna del còlera de llavors, del segle XIX, aquest fins a ara, tot ha canviat molt o aquell primer pas va ser determinant per tot el que ha vingut? No, aquella vacuna ha evolucionat molt poc. Han evolucionat alguna de les vacunes que va fer ell. Va fer una primera vacuna sobre la tuberculosi, per el que se'n deia la tuberculosi de les cèl·lules alfa, i aquesta sí que ha evolucionat, però altres no. També és veritat que hi va haver algunes morts amb alguns vaccins que ell va provar i això va fer que altres companys que no eren de la seva línia, doncs, el critiquessin i li va provocar, doncs, dificultats molt serioses. Sí, Sari. Abans hem comentat per sobre el que va passar. Ell deia que era un admirador de les idees de Pasteur, no? Però, com vostè ha dit, aquesta documentació que hi ha de la Reial Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Barcelona, en què s'afirma, no?, que les conclusions a què va arribar el doctor català eren tan i tan semblants... Tan semblants i anteriors, per cert. I anteriors. Aquí està la història. Vull dir que sembla mentida que Louis Pasteur, que tots som el considerem un savi d'aquells savis salomons que ho saben tot, que des de París ha marcat una època molt brillant i un desenvolupament tremendo dels vaccins, hagi fet una cosa d'aquest estil, perquè això pràcticament és un robatori. Clar, i això, o sigui, ara aquesta pregunta, no hi ha manera, o sigui, així com la història es pot reescriure, perquè la història és una ciència viva, diguéssim, a mesura que apareix nova documentació, doncs hi ha fets que s'han pogut explicar d'una determinada manera i que a partir de noves fonts documentals el relat pot canviar. En aquest cas, vostè com a metge, la història de la medicina, aquí hi hauria d'haver algun punt d'inflexió. Bueno, si algú s'hi dedica i fa, per exemple, una tesis doctoral o una investigació sobre aquest tema, vull dir, tenim molt poca documentació. Només surt en una revista, que veig que té vostè la documentació, que és una revista que es diu La Medicina Contemporània, que
només va existir de 1887 a 1889, i només n'hi ha algun exemplar que el té algun metge, que el tenia algun metge de Reus i el va, es va morir, i no sabem ben bé on estan aquests exemplars, però bueno, és qüestió de buscar-ho, és qüestió de documentar-se. Però de qualsevol manera són coses que han passat fa més d'una centúria i llavors ningú hi vol posar més cera a l'espelma que la que crema. Deixem anotat, doncs, que aquests futurs estudiants doctorats en medicina, no? Aquesta pot ser una bona font de recerca, perquè també comenta en el seu article que així com hi ha places i carrers que porten el nom del doctor Jaume Ferran, a Madrid, en canvi, hi ha un monument, no? Sí, sí, sí. És que la societat contemporània el tenia com un personatge carismàtic i innovador i inventor, però la memòria se l'ha engullit. Vull dir, han passat els anys i això ha desaparegut. Però, per exemple, el Col·legi de Metges de Barcelona l'any passat va celebrar l'any del doctor Ferran, l'any Ferran, no? I la proposta del president, de l'antic president del Col·legi de Metges, era que donés nom a una institució sanitària. Posem per cas. L'Hospital Brogi, tothom el coneix i sap qui és en Brogi. L'Hospital Josep Trueta, tothom coneix qui era Josep Trueta i la importància que tenia. Doncs, i tants d'altres. I si poséssim en un hospital, o malgrat no fos un hospital i fos un dispensari, el nom de Jaume Ferran i Clues, ben segur que entraria dintre del coneixement de les persones bàsiques, i amb això probablement la informació arribaria a més gent. Nosaltres pensem que això fora una cosa bona, no és iniciativa del Col·legi de Tarragona, sinó que és del Col·legi de Barcelona, però en aquell moment, l'any passat, ens hi vam adherir el Col·legi de Tarragona amb aquest acte. Inclús vam donar uns honors de els màxims honors que té el Col·legi de Metges de Tarragona amb el doctor Jaume Ferran com honors pòstums, no? És la primera vegada que s'ha fet. Sovint parlem, malauradament, en aquesta secció local, inclús en clau cultural, no? En les entrevistes que fem aquí a Carrer Major, que moltes vegades el reconeixement ens ve més des de fora, des de l'àmbit internacional, que no des de casa nostra. Per tant, potser hem de començar a mirar tot allò que aquí hem fet, la feina ben feta que s'ha fet, i donar les gràcies, no? en aquests avantpassats que han obert tant de camí. Home, per a nosaltres és un mirall que no té nom. Vull dir, nosaltres hem d'agrair molt i molt a la figura d'aquest home i la importància que tenia també un fet del que ell era posseïdor, que era un publicista extraordinari, amb la qual cosa tot el món se'l va conèixer en el moment. El problema és que aquestes coses a vegades queden com a la memòria històrica i altres vegades són transitòries, que aquest és el cas, no? Mm-hmm. Vull dir que, no sé si ens vol llegir alguna cosa, oi? Per acabar. Perdoni? No, que no sabia si estava buscant alguna cita. Estava mirant. Bueno, però és el mateix article meu que té vostè. Sí, molt interessant, per cert, molt interessant, un article que recomanem. Doncs moltes gràcies, doctor Josep Giné i Gomà, doctor en Medicina i Cirurgia i traumatòleg, membre, com dèiem, del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Gràcies per haver vingut a Carrer Major i doncs per haver-nos explicat una mica aquesta figura d'aquest microbiòleg i, com dèiem, un dels científics catalans més importants de la història, el doctor Jaume Ferran i Clua. Gràcies. Gràcies a vostè.